passada, tres d'una tacada, una temporada per emmarcar. Títols culers, un, dos, tres. Potser no torna a passar mai més. Copa, Lliga i Champions. Copa, Lliga i Champions. Tengo tres de todo, coche, casa y rollo, y los tríos se me dan muy bien. Igual que a mí. Que Gigi. Salta a la vista que estoy muy feliz. Copa, Liga y Champions. ¡Sí, Champions! Copa, Liga y Champions. Que se recorde ahora de todo el año pasado, de los problemas del presidente. Títols culers? Un, dos, tres. I en la porta responde otra vez. Copa, Lliga i Champions. Copa, Lliga i Champions. Que no estamos tan mal. Copa, Lliga i Champions. Tot està per fer i tot és possible. Copa,